Aquesta recepta ens l'ha facilitat el nostre amic Pep. Al desconèixer el nom original de la recepta, li han posat el seu nom. Per preparar-la necessitem 750 grams de cigrons cuits, 2 cebes mitjanes, 2 pomes verdes àcides, 100 grams de panses, una cullerada de cúrcuma, una cullerada de cafè de comí en pols, una altra de comí en gra, un terç de canó de canyella, un bitxo petit, opcionalment un quart de llimona confitada amb sal, 3 cardamons, oli d'oliva verge, sal, una mica de pebre negre mòlt i vi blanc. Comencem per posar en remull les panses amb aigua mineral o filtrada. Tallem la ceba a juliana i la sofregim a foc suau fins que ens quedi transparent. Mentrestant, pelem la poma i la tallem a daus. I quan tinguem la ceba transparent, l'afegim a la cassola amb les espècies: la cúrcuma, el comí en pols, el comí en gra, la canyella, el cardamon i el bitxo. En el cas de que li posem llimona, retirem la polpa. Només utilitzarem la pell neta, sense sal i tallada a trossos petits. Afegim la llimona a la cassola, donem un parell de tombs i afegim el vi blanc perquè vagi coent i confitant a foc lent. Quan el sofregit estigui llest, afegim els cigrons cuits, també les panses i el cobrim amb aigua mineral o filtrada. En funció de l'aigua que hi poseu, el plat us quedarà més o menys caldós. Els deixem coure durant 10 minuts. Ajustem la quantitat de sal i pebre i els podrem servir. És un plat amb sabor a espècies. Ajusteu-les al vostre gust. I com sempre us demanem que no marxeu sense deixar-nos un like i subscriure-us. D'aquesta manera contribuïu que el nostre canal creixi i vosaltres rebeu un avís quan publiquem les noves receptes.